com d'habitud, eh, le, le, la part plus important d'un match de futbol professional és el resultat, guanyar, és l'objectiu. Eh, quan tu guanyes, pues, és positiu, i hi ha un bon... Euh, felicitacions a l'equip per guanyar el match. Però eh, jo no estic content amb l'equip, jo no estic content amb la manera de jugar. Quan jo estic al terreny, Vremo un gene sui gene sui la manera que l'equip viu. C'est pas possible que tu York match no puedo dir que no sabon rete un chance de chance, 3 chances, c'est pas comme ça. C'est pas nivell d'un equip que que c'est d'un equip com Rajà per l'història, per la tradició i que Se dit que en nostre equip va guanyar el campionat, per guanyar el campionat, sepa pa com ça. Sé possible guanyar el campionat quan tu ja match raté de 3 chances chance de but, sé pa possible.